El 1995, les operacions de neurocirurgia funcional van començar a l'Hospital Clínic. Era el primer centre públic català on es duia a terme aquesta mena de cirurgies. Abans s'havia fet per part dels companys de neurologia i un equip multidisciplinari una selecció de pacients candidats per aquesta mena de cirurgia. Normalment són pacients que tenen malalties neurològiques que no responen bé a tractaments farmacològics. Hem anat ampliant recursos, hem ampliat recursos humans i també tecnològics. Fruit d'això també s'ha anat ampliant l'abast del programa. No només hem anat operant més pacients, sinó hem ampliat el tipus de malalties. Això ha portat que al llarg d'aquests 25 anys haguem arribat a operar aproximadament uns 1.000 pacients de neurocirurgia funcional. En els pacients, bàsicament el benefici és millorar la seva qualitat de vida. Pensem que són persones que pateixen malalties neurològiques cròniques, greus, a vegades fins i tot degeneratives, que no responen bé al tractament farmacològic. Aleshores, la seva vida queda presidida per la malaltia, tant la del pacient pròpiament dit com la de tot l'entorn. La família, també hi ha un problema social i laboral i les lesions produïdes per la pròpia malaltia en el cervell. Per tant, poder controlar els símptomes o fins i tot variar l'evolució de la malaltia amb una intervenció quirúrgica, que sempre procurem que sigui el menys invasiva possible, tenint en compte les característiques de cada cas, millora molt la qualitat de vida dels pacients a llarg termini. Ara en sabem més i tenim recursos millors des del punt de vista tecnològic. Això ens permet ser més precisos, ens permet ser més segurs pels pacients, que per nosaltres és molt important. L'augment de l'eficiència té un avantatge indubtable, i és que amb els mateixos recursos econòmics podem atendre més pacients.